Arribat fins a la porta lateral de la catedral, el tabernacle de la Mare de Déu de la Soledat, l'extraordinari tabernacle amb l'extraordinària imatge de la Mare de Déu de la Soledat, acompanyat pel prior conciliari de la congregació, les autoritats i representants de diverses cofradies. Bona tarda. Com a prior de la venerable congregació de la Puríssima Sang, sol·licito al capítol catedralici de la Catedral de l'Assumpció de la Mare de Déu de Lleida la vènia per poder donar entrada a la Mare de Déu de la Soledat de la congregació de la Sang. Jo, com a degà de la catedral, autoritzo el pas de la Mare de Déu a la seva casa.